Una cosa és molt clara, vos hem dit les propostes. Per a nosaltres, totes aquestes propostes, tota la nostra acció política, se recolza en un punt vertebrador fonamental. I aquest punt vertebrador, si no existira, les propostes mateixes no tindrien sentit. I aquest punt vertebrador és la participació ciutadana. Però no en abstracte, sinó en mesures concretes. Si no n'hi ha participació ciutadana, si tots vosaltres no teniu òrgans i capacitat de decidir, de participar, d'influir decisivament en les decisions dels polítics, no n'hi ha democràcia. L'altre és una democràcia formal, per no dir una democràcia orgànica, que és el que deia que tenia Franco. Franco deia que aquello era una democràcia orgànica. Pues l'altre és una democràcia formal o una democràcia orgànica. A Nules no n'hi ha democràcia. No és un punt més del nostre programa el potenciar la participació ciutadana. No ho és. És la raó de ser que estiguem així, que jo estigui així pegant-vos la paliza. Si no estigués en el programa jo no estaria així. Però no perquè tinga que estar en el programa o no tinga que estar, perquè és l'element central. Totes les nostres propostes agarren sentit en matèria, si se complix en matèria d'una participació ciutadana directa, organitzada i dinàmica. Això és una proposta de transformació radical i que a ningú li assusten les paraules perquè radical ve d'arrel. Necessitem un canvi des de les arrels, perquè si no tenim la política que tenim i els polítics que tenim. I si els tenim, vos diré una cosa, és per culpa nostra. I és la transformació que tenim que encetar, definitivament, des del nostre compromís. Pressupostos participatius que garantissin una gestió transparent dels diners junt a l'austeritat i a prioritzar els gastos i les despeses. Un Consell de Participació Municipal estructurat que funcione, organitzat en el seu reglament, on puguen participar associacions, col·lectius i veïns de manera organitzada, que ningú se pense, com diuen els de la dreta, que això seria un guirigall, que això no n'hi hauria manera de controlar-ho. No és veritat, només n'hi ha que dotar-lo de l'estructura que necessita. Assemblees de barri per a que la gent puga periòdicament expressar-se i expressar les seues necessitats. En Mascarell necessita que s'amplien les competències de l'alcaldia de Mascarell. En cap òrgan municipal he coincidit, ni jo ni Vicent, mai amb l'alcaldessa de Mascarell. Com se pot explicar això? En cap. En cap. Cal una reforma a aquest nivell i nosaltres a més proposem una oficina encara que no siga estable, que siga uns dies a la setmana en Mascarell per a que els veïns de Mascarell puguen fer gestions en l'Ajuntament i no tinguin que desplaçar-se obligatòriament a Nules. Per suposo una política de les associacions, potenciar l'associacionisme autònom, lliure, que tinga capacitat d'expressar-se, que tinga mitjans per expressar-se, que tinga elements per a poder participar en totes les decisions que siguin importants per al poble i no com se fa ara, que se subvenciona la carta a qui vol l'alcalde o el regidor de turno sense preguntar a ningú i de manera absolutament vergonyosa. Sense comptar que el club de futbol Villarreal va rebre 9.000 euros de l'Ajuntament de Nules i els clubs esportius de Nules us assegura que sumant-los tots 7 o 8 vegades no arribaven a 9.000, sense comptar coses per l'estil, no? Doncs fa falta aquesta estructura associativa a tots els nivells i en totes les activitats de la ciutadania per a que puguen participar de manera directa. I els mitjans de comunicació municipals, que vos tinc que dir, del Crònica i del Nobles, los órganos del movimiento, los órganos de Falange pràcticament, fan el que volen, manipulen les notícies, propostes de l'oposició que les fan d'ells sense dir res, retallen les fotos. Si, no sé, és com una dictadura. Doncs això ho paguen tots els veïns. N'hi ha una moció pendent d'un consell de redacció plural per al Nules i no l'han acomplit. No volen acomplir-lo, volen controlar.
Volen seguir controlant a la ciutadania i que no se doni aquesta participació. Mireu una cosa,